Bueno, nosaltres som una societat de gran interacció social. Necessitem les companyies, les trobades, no? I això pues, ens talla molt. I quan ens treuen la llibertat, entre cometes, de fer el que ens agrada, doncs ens ho agafem pitjor. Som molt hedonistes, som una societat occidental, vivim molt bé i estem molt ben acostumats. Vale? I aleshores, el que treguin aquesta capacitat de socialitzar, jo penso que si t'anem malament. Parlant amb companys, a salut mental i tal, els intents de suïcidi segur que han augmentat molt. Vale? Els intents autolítics sí que han augmentat. El que és molt important, que això ha passat, és que amb la pandèmia poder la gent també no ha tingut tant d'accés a nosaltres. Valoradament ens hem hagut d'estar tan enfocats amb el Covid i amb... Que clar, estava la situació com estava, moltes vegades quasi no podien entrar per la porta. Des de la porta els cridaven, què li passa? Doncs és que necessito parlar amb el meu metge. Posava una telefònica. Per telèfon moltes vegades això és difícil, la gent no té la confiança com per poder-t'ho dir. Llavors sí que la pandèmia això, podem ens hem trobat que després quan hem obert les portes i la gent ha vingut, ha hagut gent molt al límit. Segurament patirem una sisena i una setena onada, però és veritat que estarem més preparats. Més preparats a nivell estructural, sanitari, més preparats mentalment per això, per les mascaretes, però ja sabem el que hem de fer de seguida. ¿Vale? I hem d'aprendre. I hi ha persones que sí que tenen una personalitat, tenen bueno, unes característiques que no vol dir que siguin malaltes, ni una patologia, però sí que són més febles, més vulnerables. ¿Vale? Aquestes persones pues sí que se'ls ha d'ajudar, gent jove que pues sí que ha patit com més manies, perquè ara té por al virus o qualsevol és amb la neteja, vale? pues bueno, espero que a poc amb la normalització de l'estil de vida pues ja això a poc millori i amb aquesta persona s'ha de fer un treball més intensiu.